Bona nit. El col·lectiu No al Salt de la Riera ha iniciat una campanya per recollir al·legacions en contra de la modificació urbanística aprovada en el ple de desembre de Caldes de Montbui, que obre la porta a iniciatives privades a desenvolupar projectes en els terrenys qualificats com a zona balneària a l'altra banda de la Riera. En parlarem avui a l'Hangar amb Josep Fontcoberta, un dels membres d'aquest col·lectiu. I a la secció del dia coneixerem el grup de música de la Garriga Mediterrània Band. Acaben de treure el seu primer disc després d'haver pogut aconseguir el finançament necessari a través d'una campanya de micromecenatge. El seu primer treball du per nom Tambala. La Sònia Torres parlarà avui amb ells al plató de l'Hangar. Com sempre, farem també un cop d'ull a les xarxes socials i parlarem d'altres temes d'actualitat. Comencem. Membres de l'antic grup de debat sobre el Pla General de Caldes de Montbui han iniciat una recollida d'al·legacions contra la modificació urbanística aprovada en el ple de desembre d'aquesta població, que obre la porta a iniciatives privades a desenvolupar projectes, dèiem, en els terrenys qualificats com a zona balneària a l'altra banda de la Riera. Als anys 90 es van registrar 4.000 firmes perquè la zona a tocar del Parc de Can Rius no s'urbanitzés. Són membres de l'antic grup de debat sobre el Pla General de Caldes de Montbui i es troben en uns terrenys que el Pla d'Ordenació Urbana del municipi qualifica de reserva balneària, per si mai l'Ajuntament vol impulsar-hi algun projecte balneari públic. El col·lectiu ha iniciat una recollida d'al·legacions contra la modificació aprovada en el ple del 29 de desembre i que obre la porta que empreses privades puguin construir equipaments privats d'ús comunitari en terrenys com aquest. Per nosaltres això és una privatització del territori, perquè l'Ajuntament, que tenia la clau per fer o no fer aquí les coses, ho cedeix a la iniciativa privada. I aquesta cessió és, bàsicament, és irreversible, perquè a veure qui serà el guapo que remunicipalitzarà tot això. I, per tant, creiem que l'Ajuntament no hauria d'hipotecar el futur. El grup també critica que fa un mes i mig s'aprovés un projecte que preveu la construcció d'un aparcament per a autocaravanes i, en una segona fase, un aparcament de 400 places aquí mateix. Cedeixen a la iniciativa privada el desenvolupament i d'un equipament, i de l'altre l'Ajuntament proposa fer aquí un immens pàrquing. Esclar, és que no, i tot això es fa sense que hi surti la paraula pàrquing ni aparcament, sinó com a reforma del Parc de Can Rius, dius, a veure, però aquí què està passant? Els impulsors de la recollida d'al·legacions afirmen que demanen que es compleixi el que es va acordar en el Pla General, que es va aprovar el 2003 per àmplia majoria. El grup es va crear precisament per evitar el que anomenen el Salt de la Riera, és a dir, la urbanització d'aquests terrenys que es preveia el 1997. En aquell moment van recollir 4.000 al·legacions i l'espai es va qualificar com a zona balneària. Afegeixen que aleshores van tenir el suport d'Esquerra i per això demanen coherència al consistori calderí i que es preservin aquests terrenys. Doncs per aprofundir una mica més en aquest tema m'acompanyarà al plató en Josep Fontcoberta. Ell és un dels membres d'aquest col·lectiu, del col·lectiu No al Salt de la Riera. Què tal? Benvingut. Hola, bona tarda. Expliquem precisament, comencem parlant per vosaltres, per aquest col·lectiu, una mica com es crea i per què s'ha creat exactament. Bueno, aquest col·lectiu es crea després de que som coneixedors, algunes persones van ser coneixedores, de que l'Ajuntament de Caldes pretenia modificar de manera substancial la normativa del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal en relació a l'altre costat de la Riera, la zona que diem de les Cremades, amb un canvi significatiu que ens va preocupar. I va preocupar sobretot a gent que en el seu moment havíem estat formant part d'un col·lectiu que en aquell moment s'anomenava Grup de Debat, que va participar molt en la gestió d'aquest POUM, d'aquest Pla d'Ordenació Urbanístic. Per tant, érem molt sensibles a això. Quan vàrem saber aquest canvi que s'estava coent, per dir-ho així, de fet que està a exposició pública, ho vam donar a conèixer, altra gent s'ha ajuntat per aquesta preocupació, s'ha ajuntat en aquest moviment
i aquest és el nou nom que, tal com has dit tu, ara ens hem dotat, ens hem donat aquest nom. És a dir, naixem, aquest grup neix de l'antic grup de debat, amb incorporació ara de gent molt més jove que naturalment podrien ser els nostres fills. Per qui no sigui de Caldes de Montbui, per qui no conegui la zona tan a fons, de quina zona estem parlant? Mira, com Caldes, en aquests moments, Caldes Montbui té dos fronteres naturals, a l'oest i a l'est. A l'oest és la Riera de Caldes, que separa el nucli antic de tota una zona de camps que en diem les Cremades, que és una zona que afortunadament manté una activitat agrícola important, i té l'altre límit, és la variant, la carretera que ve de Barcelona i que va cap a Sant Feliu de Moià, Sant Feliu de Codines i Moià, que és un altre límit natural. La carretera ara és un límit natural, com ho era la Riera. Doncs el nucli està entre aquests dos, entre aquests dos límits. Estem parlant ara d'una possible expansió, d'alguna manera, en parlarem després, del municipi a l'altre costat de la Riera, en aquesta zona que he dit abans, que es deia Les Cremades. Que, per cert, és una zona que els que som d'allà la coneixem des de fa molts anys i que jo crec que el confinament ha permès que milers d'altres persones ara també coneixin, i us convido que passegeu per Les Cremades un diumenge al matí i veureu que és un parc enorme, amb una quantitat enorme de gent que passeja mirant els camps, anant a les muntanyes, anant als boscos, i que és un tresor que tenim i que de cap manera voldríem perdre. Entrem a fons en el tema. El tema és que aquesta zona, amb el POM que hi ha vigent en aquests moments, està reservada com a zona balneària, no? El canvi que introdueix el que es va aprovar a finals d'any per part del ple municipal és que en aquesta zona balneària, doncs, també hi poguessin entrar empreses privades. Com ho valoreu, això? Si em permets, faré una mica de resum històric perquè ajudarà a entendre més bé el context d'això. Quan hi va haver aquella discussió que he dit abans, que havia sigut molt llarga, amb la relació, aquella proposta inicial de saltar la Riera i saltar la variant de Sant Feliu, això va endegar un procés de participació ciutadana, de presa de consciència del valor que té el territori, que com cal preservar el territori, i va ser un procés molt llarg. Durant 4 anys hi van haver discussions i més discussions i taules rodones i reunions i anàlisi de la teixit urbà com era, de Caldes, etc., per demostrar que allò no s'havia de fer. Es va fer aquesta campanya, que dic, va ser molt llarga, va durar aproximadament 4 anys, es van recollir milers de signatures, va aconseguir aturar aquella iniciativa, aquell pla general, i el que avui tenim és el fruit del nou pla general, fruit d'allò. I aquest nou pla general, que és el que tenim ara, es va aprovar definitivament el 2003, bàsicament és un pla general que conté l'expansió de Caldes entre aquests dos límits que t'he dit abans. Per què? Perquè Caldes va considerar, de fet l'Ajuntament va considerar, va ser aprovat per majoria en el ple, va considerar que calia preservar el territori, que calia preservar la terra. Clar, això va ser una negociació difícil perquè hi havia algú que opinava el contrari, com passa la vida, el qual és normal. Llavors es va pagar una petita penyora, que és a l'altre costat de la Riera, si algun dia fes falta, hi podria haver un equipament públic, una zona d'equipaments públics, que és aquesta zona de la que ara estem parlant, que és una zona molt petita en relació als 50 hectàrees, però molt significativa perquè és el punt de partida per expansions o no a l'altre costat de la Riera. Llavors, això va ser una petita penyora que es va haver de pagar i tothom n'era conscient. Ningú volia, però a la vida s'han de fer aquestes coses. Per tant, la idea era no saltarem la Riera, a menys que hi hagi, entre cometes, un terratrèmol, no? Ja està. I així ens hem seguit fins ara, i jo crec que fins ara s'ha respectat aquest esperit bé. Fins del punt que fa el 2015 hi va haver una altra iniciativa de privatitzar part d'aquesta zona, balneària, a l'altre costat de la Riera, privatitzar-la, etc. Clar, naturalment els promotors van trobar que amb la dificultat que el POM li permetia, allò no sortia a compte i van començar a maniobrar i presentar un projecte en el que demanaven que els augmentessin la dificultat d'aquella zona. Això es va poder parar i vam tornar enrere. Per tant, el 2015 ja hi va haver un primer intent de privatització de l'ús d'aquell espai. Es va poder parar enrere i aquí és on estem ara. En aquests moments, l'Ajuntament proposa que aquests espais que poden ser equipaments de titularitat pública, els hi obre la porta que puguin ser també privats. Això és clar. A nosaltres, com a col·lectiu,
ens sembla un risc molt gran. Ens sembla un risc molt gran perquè és molt diferent tenir una zona balneària de titularitat municipal per resoldre problemes del municipi, dels vilatans del municipi o de qui sigui del municipi, que una explotació balneària que poc té a veure amb el municipi i pot tenir que veure amb altres coses. Per tant, davant d'això, nosaltres hem dit que això no toca. Per altra banda, en aquesta mateixa zona, expliqueu que també hi ha previst un projecte per construir-hi un aparcament d'autocaravanes i que en una segona fase fins i tot podria haver-hi un aparcament més gran per vehicles, entenc, de tot tipus. No sé si relacioneu els dos projectes d'alguna forma. Permetem primer que marqui el calendari. En aquests moments està en exposició pública el canvi de titularitat, entre cometes, d'aquestes zones de balneària, que podrà ser pública o privada. I això està a exposició pública fins dilluns, dia 22, crec que, dilluns dia 22 de febrer. Això és una cosa. Es va aprovar el 29 de desembre i el 22 de febrer s'acaba. O sigui, hi ha un termini molt curt per reflexionar sobre un canvi dramàtic en l'entorn de Caldes. Per tant, això és molt important. Segona cosa, hi ha una altra iniciativa que està a exposició pública i s'acabarà l'1 de març, si no recordo, que és el projecte executiu d'un pla d'un aparcament a l'altre costat de la Riera que es faria en dues fases. Una primera fase en el que hi hauria un aparcament per uns 40-50 vehicles, dels quals una dotzena serien autocaravanes, i una segona fase que s'arribaria aproximadament uns 350 vehicles. Per tant, estem parlant d'un aparcament molt gran amb la segona fase. Tot està en el projecte que està a exposició pública, tot i que en aquests moments l'Ajuntament diu que només vol fer la primera fase. Però el projecte està redactat ja per la totalitat d'això. Per tant, és molt difícil pensar que un fa una cosa i no fa l'altra. Això és el que està a exposició. Clar, llavors, naturalment, un aparcament d'autocaravanes, hi tenim poc a dir, probablement és una cosa útil, probablement, això no puc jutjar-ho, però un aparcament de 400 cotxes, 350 cotxes, és una altra cosa, molt més sèria, sobretot quan aquest projecte diu que és un projecte d'un aparcament provisional, un aparcament de 400 cotxes provisionals. Què en farem després? Els tornem a treure, els tornem a posar? Com s'accedeix a aquest aparcament, per quins vials, no hi ha res redactat, no se sap, és un misteri, entre cometes, almenys públicament és un misteri. Davant de tantes incerteses hem de dir, no, això no toca. S'ha d'informar bé, s'ha d'informar amb pèls i senyals a la població de què volen dir totes aquestes iniciatives, i per tant, tant en relació a la primera cosa que hem parlat, que és el canvi de titularitat de la zona balneària, com en relació en el projecte d'aparcament, hem presentat un conjunt d'al·legacions, tant a l'una com a l'altra, demanant que no es faci. Que no es faci, a menys que hi hagi una explicació convincent a la població en el seu moment de que això cal fer-ho, etc. Precisament el que esteu fent és això, incentivant aquesta campanya de recollida d'al·legacions. Com està anant? Per quines vies s'ha de fer això? No sé si podríem explicar una mica per a aquestes persones que puguin estar interessades en el tema. Bé, com saps, no podem fer grans mítings ni petits mítings, totes les reunions i totes les coses són virtuals, però hem difós a través de les xarxes unes al·legacions que hem demanat i hem donat instruccions de com s'han d'omplir, és a dir, quins són els passos que s'han de fer per omplir i que es poden entregar, bé sigui directament en persona a l'Ajuntament, bé sigui telemàticament a l'Ajuntament, o si algú té dificultats per fer aquest últim pas de portar a l'Ajuntament, nosaltres recollirem aquestes signatures el dissabte i el diumenge durant un parell d'hores en un lloc molt concret de Caldes, que és el quiosc. Estarem un parell d'hores allà, els dos dies, doncs per si algú no pot anar a l'Ajuntament o no podrà anar a l'Ajuntament, doncs les recollirem i les hi portarem nosaltres per fer les coses fàcils. I això és per la primera instància, que té a veure la privatització de la zona balneària, i per la segona instància, que és la de l'aparcament, que es difondrà a partir de dilluns, per no barrejar les coses, farem el mateix. Es difondrà a través de la xarxa, signarà qui vulgui, qui pugui, qui li sembli bé, i si no pot, les hi portarem nosaltres a l'Ajuntament. Doncs Josep Fontcuberta, del col·lectiu del Salt de la Riera, seguirem aquests dos projectes que hem estat comentant, seguirem a veure com s'acaben desenvolupant, si finalment s'acaben desenvolupant. Gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres per haver-nos convidat i a veure si entre tots aturem un desori. Agraït. Gràcies.
L'Hospital de Granollers ha posat en marxa dos nous mòduls del servei d'urgències que permeten disposar al centre de 8 butaques i 16 bocs més. Una ampliació que permetrà una millor atenció dels pacients que hagin de fer ús d'aquest servei. En té tots els detalls el periodista del diari Som, Xavi Lloreda. En l'edició d'aquesta setmana del Som Granollers recollim l'obertura aquest dimecres dels dos nous mòduls del servei d'urgències que l'Hospital de Granollers va començar a instal·lar al novembre amb la idea d'ampliar l'espai d'urgències i d'alliberar els passadissos de l'hospital com a zona assistencial. Es tracta d'un nou espai d'uns 240 metres quadrats amb capacitat per 8 butaques i una quinzena de bocs que han de servir per atendre de manera més individualitzada i més còmoda els pacients que accedeixen a la zona d'urgències amb patologies de gravetat moderada i de gravetat més lleu. El servei ha entrat en funcionament després d'uns dies de prova pilot que han servit per valorar els possibles ajustaments necessaris de cara a obrir el servei amb garanties. De fet, urgències és la porta d'entrada a l'hospital de la immensa majoria de pacients, tot i que també la majoria d'ells són donats d'alta amb el problema pel qual han fet la consulta resolt. Els dos mòduls estaran operatius fins que entri en servei el nou edifici que Salut ha de construir al costat de l'hospital aquest mateix any, una ampliació d'uns 9.000 metres quadrats que costarà uns 25 milions d'euros i que el govern vol tramitar per la via d'urgència. Tot plegat podeu llegir-ho com sempre a l'edició en paper del Som Granollers i a somgranollers.cat. Avui a la secció del dia parlem del grup de música de la Garriga, Mediterrània Band. Acaben de treure el seu primer disc després d'haver pogut aconseguir el finançament necessari a través d'una campanya de micromecenatge. El seu primer treball du per nom Tambala. La Sònia Torres parla tot seguit amb en Roger Soler, un dels seus membres. Bona tarda i benvinguts a la Maleta Cultural. Avui ens acompanya el Roger Soler, cantant del grup garriguenc Mediterrània Band, que fa tot just una setmana han estrenat nou disc i primer disc, Tambala. Bona tarda, Roger. Molt bona tarda. Primer de tot, per qui no us conegui encara, explica'ns qui sou Mediterrània Band. Doncs mira, Mediterrània Band és un grup de la Garriga, format l'estiu del 2018. Vam començar a fer-lo l'última setmana d'agost de 2018 i hem tingut la sort que hem continuat fent cançons i fins a dia d'avui, no? Que hem pogut treure doncs, aquest primer disc. El disc el vau començar a fer el 2018? No. No, el 2018 va ser la creació del grup. Durant tot l'agost vam començar a fer doncs, això, els primers assajos, conèixer-nos també una mica entre tots, perquè clar, tots ens coneixíem com una mica de vista del poble, però no havíem tocat mai junts, evidentment, i tampoc alguns no ens havíem tingut una relació d'amics, sinó simplement, doncs, ah, sí, el conec de vista. Doncs això, a l'agost va ser els primers assajos, conèixer-nos una mica, fer una mica de cohesió de grup. Llavors vam anar assajant, va sortir el primer concert, vam anar formant primer les primeres cançons i abans d'aquest disc vam treure una maqueta que es va anomenar Travessant fronteres. I llavors doncs, hem fet aquesta maqueta. Perdó, el grup es va formar el 2016. Això no va dir, perquè m'he documentat i havia buscat que era el 2016. El grup es va formar a l'agost del 2016, és a dir, ja portem. I això, el que et deia, vam treure la maqueta a l'agost del 2018. Això, molt bé. Doncs després de 5 anys sí. Traieu un disc en plena pandèmia. Com ha estat això? Ha estat dur, ha estat molt dur. No puc parlar de com és fer un disc en situacions normals, sense pandèmia. Evidentment, ens ha tocat fort, ens ha tocat de primera mà. A més, nosaltres vam tenir la peculiaritat de que vam gravar el disc en dos estudis diferents, un a Llinars del Vallès i l'altre ens havíem d'anar fins a Cervià de Ter, a Girona. Què passa? Vam començar a gravar el primer estudi, a Llinars, al desembre. I vam començar les gravacions de bateria i baixos. Després va arribar el confinament del març. Ens va parar en sec la gravació del disc. Vam estar uns mesos d'incertesa pura, tancats a casa, parlant amb els del grup, com acabem la gravació, com llancem aquest disc, no? I res, ens van deixar anar al maig, fins a principis de juny, i vam contactar amb el següent estudi. Vam parlar i ens van dir, què, voleu tirar-ho endavant? I vam dir, home, li hem posat tota la il·lusió del món, tirem endavant, fem el possible per llançar aquest disc. I llavors vam començar les gravacions en el segon estudi i vam poder acabar el disc.
A banda de tot això que m'has comentat, també heu tingut altres obstacles per poder aconseguir fer aquest primer disc? Obstacles, diria, el de obstacles pandèmia pura. Altres obstacles, bueno, sempre van sortint imprevistos a les gravacions, sempre van sortint imprevistos també de tema horaris, de que se'ns tira el temps a sobre, gestió de calendarització, bàsicament, però és veritat que nosaltres ho portàvem bastant bé. I en aquest sentit som molt desastres, nosaltres, és a dir, hem tingut la sort de comptar amb en Jordi Clemente, que ens ha fet una miqueta la figura de productor i de pare del disc, i ell també ens va coordinar molt, perquè si no hagués sigut pel Jordi, probablement haguéssim tingut problemes per tirar el disc endavant. Gràcies al Jordi, però també a una campanya de micropersonatge, no? I tant, i tant. Com ha sigut això? Mira, el Jordi diguéssim que ha sigut la figura pare perquè el disc s'acabés. I després, sobretot gràcies al suport de tota la gent que ens ha acompanyat i ens ha ajudat i ha portat en aquesta campanya de micromecenatge, doncs finalment hem aconseguit poder treure el disc, perquè nosaltres comptàvem en poder pagar el disc, en poder financiar el disc en els concerts que haguéssim hagut de tenir durant això, del setembre del 2019 a l'agost inclús i l'estiu del 2020, que és quan hi ha més concerts. La pandèmia ens ho va tancar tot, no ha pogut ser, i gràcies a aquesta campanya doncs hem pogut pagar el disc. Com va ser el moment que vau dir, va, tirem endavant i fem un disc, perquè suposo que no és un procés fàcil? No és gens fàcil. Teníem la maqueta. És una maqueta, són quatre cançons, en el nostre cas teníem sis cançons, era perquè la gent pogués escoltar el que fèiem, no? Perquè, clar, nosaltres contactàvem amb els ajuntaments i els dèiem, ei, ens agradaria venir a tocar a la festa major del vostre poble, no? Però necessitàvem una mica de currículum musical, era el primer que ens demanaven, bueno, teniu algun videoclip, teniu alguna cançó que puguem posar per escoltar-vos i saber què feu? Que no, no tenim res, doncs llavors vam haver de gravar aquesta maqueta. Què passa? La maqueta està molt bé, però és una maqueta casera, així es dir, és gravat com pràcticament a casa. Llavors va ser, nois, tenim una maqueta, està molt bé, però anem a fer un pas més enllà, traiem un disc en condicions de ben gravat i donem-li una volta a això. I com sona aquest disc per la gent que encara no hagi pogut escoltar-lo? El divendres passat va ser quan va sortir a la llum. Sí. Com sona? Fort, sona molt fort. És que és un... Sona multicultural, et diria. És un disc que hi ha... No, nosaltres el que tenim molt clar és que no ens tanquem en un estil. Nosaltres som un grup de mestissatge que podem fer des de rock, fins a rap, fins a ska, reggae, és a dir, no tenim un estil propi. Fem una barreja. Què passa? En aquest disc, el Tambala, són 10 cançons de 10 estils diferents. Llavors, això és una cosa que la gent ens comenta que ens agrada molt, no? Que és que les cançons se les fan molt seves i s'enganxen molt perquè cadascú troba el seu estil dintre del disc. Llavors et diria que sona variat. He pogut escoltar alguna cançó i m'ha recordat a un grup, Charango. Uh-huh. Us relacionen amb aquest grup? Ens relacionen amb bastants grups. Ens relacionen amb Charango, ens relacionen amb Búhos, ens relacionen amb Itacabán, ens relacionen amb bastants grups. De fet, són els nostres referents. És a dir, és amb el que ens hem criat, des de ben petits anem als concerts, des de ben petits anem als festivals, és el que veiem. Vulguis o no, a l'hora de composar, doncs et centres una mica, agafes de referència aquests grups. És inevitable que al cap i a la fi surtin melodies, surtin coses, no?, que et recordin a aquests grups, que són els pioners. I aquest disc es diu Tambala. Uh-huh. Per què Tambala? Tambala és molt curiós. Tambala, vam buscar una paraula que poguéssim agafar un concepte d'aquesta paraula, inventar-nos un concepte nosaltres. Llavors vam buscar una paraula que fos africana, és a dir, anar a les arrels del món, no? Vam trobar Tambala. Tambala és una unitat monetària, és la moneda de Malawi. Llavors vam trobar aquesta paraula, així random, és a dir, buscant-la al Google Traductor vam ficar... Ens va sortir Tambala. Llavors ens va cridar l'atenció primer de tot per això, perquè era d'origen africà i era com les arrels. Després perquè la unitat monetària, nosaltres això no li donem valor, però ens donava molt, molt joc la paraula Tambala, perquè sona com molt percussiu. Tambala és com, sona com a timbal, sona com a tambor, festa, com, no? Tambor, com a batucada, no? Que al cap i a la fi doncs és una mica el que mou la festa major, el que mou l'ambient, el que marca també el compàs, sobretot. Llavors vam agafar Tambala, ens va anar molt bé, i arrel d'aquest concepte de Tambala hem creat nosaltres una llegenda fictícia, per englobar. I les cançons són música reivindicativa, podríem dir?
Les cançons hi ha de tot. Hi ha música, hi ha cançons reivindicatives, hi ha cançons de festa, del moment, de estem a la plaça, vull que soni una música molt fort, o avui estic a classe, vull que arribi l'estiu. També hi ha cançons d'amor, ja tenim una balada que s'anomena Cada pas, que també, doncs, aquestes temàtiques, amor, reivindicació i festa. I quan podrem veure Tambala dalt dels escenaris? Us ho heu plantejat, això? Esperem que molt aviat. Evidentment, gira com a tal no podem, ara mateix en aquestes condicions, és incertesa pura, però el que sí que estem intentant gestionar és realitzar un concert de presentació del disc, que crec que ho hem de fer i que la gent, evidentment, es mereix. On us fa especial il·lusió? Entenc que és un grup garriguenc, potser us agradaria presentar-lo a la Garriga? Per descomptat, presentar-lo a casa és un plus, evidentment, és a tot arreu, nosaltres ens sentim com a casa, no? Però sortir a presentar algun disc i veure els teus familiars, els teus amics més propers, sempre és un plus. Com valoraries aquesta experiència, primera experiència, sou molt joves al grup, d'haver fet aquest disc? Ha sigut una experiència molt bona. Realment, parlo ara personalment, però crec que amb el que comentàvem amb el grup, doncs, també hem arribat a la mateixa conclusió, és que, evidentment, el moment de gravació, no?, on et fiques a la peixera, que és una miqueta el moment aquest més de pressió, però sobretot hem après molt, que això és molt important, no?, el típic de no hem guanyat però hem après, bueno, en aquest cas jo crec que també hem guanyat perquè hem fet el disc, però sobretot això, aprenentatge, experiència i rodejar-nos també de contactes. Hem conegut a moltes bones persones per anar al camí de gravació. I Roger, fa molts pocs dies que heu tret el disc, però quina ha estat la resposta de la gent? Boníssima. La resposta de la gent ha sigut boníssima. La veritat és que no ens esperàvem que tants missatges d'això, de recolzament, no? De fet, el moment de treure el disc, és a dir, pensa que el disc el vam treure a les 12 de la nit. Jo tenia missatges a les 3 del matí de gent que s'havia quedat a escoltar-lo cançó per cançó i dir-me, ei, m'encanta el que ho feu, es nota un procés del principi fins ara, i també amb el que comentava amb el grup, persones del meu grup també l'havien enviat missatges, persones felicitant-lo, i al final això s'agraeix, doncs, moltíssim. Doncs Roger, nosaltres ens sumem a aquesta felicitació, moltes felicitats per aquest primer disc, esperem que el pugueu presentar ben aviat dalt dels escenaris. Moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Comencem el repàs a les xarxes socials, avui amb una nova queixa del funcionament del servei de Rodalies a la línia R3. En aquest cas, fent referència a la poca freqüència de trens que hi ha en aquesta línia, un fet que obliga els usuaris a fer llargues esperes en el cas de perdre un dels trens. Seguim amb aquestes fotografies compartides a Twitter per l'Escola Tagamanent de la Garriga. Alguns alumnes del centre han sortit pels voltants del municipi per gaudir de la natura i recollir fins i tot algunes deixalles que s'han trobat pel camí. I acabem amb aquesta imatge de la boira que s'ha pogut veure aquest matí a molts punts de la comarca. Així es veia precisament des de la Garriga. Doncs nosaltres acabem aquí el programa d'aquest dijous. L'Encar torna demà, com sempre, després de l'Info Vallès. Bona nit.